potser me n'adono que tan sols i faltes tu. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem. Bueno. Benvingudes de nou al segona. Passeu cap a dins i feu el favor de no embrutar i de comportar-vos com és degut, que estem en dates sensibles. Abans de res, vull fer un avís per navegants, que és que aquest no és un programa apte per infants. Que quedi clar, que tothom ho tingui clar a les orelles. Infants, no. Almenys que els hi vulgueu fer l'espoiler definitiu de la seva infantesa. Això és cosa vostra, però si no, us recomanem apartar-vos dels altaveus o, en el seu defecte, introduir un petit utensili perforant per l'oïda i actives la cancel·lació de so així permanent. Però, bueno, primera opció, potser jo crec que amb distància ja n'hi ha prou. Dit això, avui hem vingut... M'està posant una mica Iker Jiménez, Sí. Avui hem vingut a parlar dels misteris més grans de la nostra civilització. Al final sí que direm lo de nos fumiguen, no? Pues més o menys, perquè volen i van pel cel. Efectivament, hem vingut a parlar dels chemtrails i dels Reis Mags. Clar, hòstia, els chemtrails poden ser els pets dels Reis Mags? Cuidado. Ojo, No, next. No? Vale, vinga. En fi, molt de misteri rodeja aquesta festivitat d'orígens incerts i protagonistes sospitosos. Per anar a fons amb el cas, hem portat el millor expert que hem pogut trobar, que no és garantia de res, però fem el que podem amb el que tenim. Avui torna amb nosaltres Martí Bridgewater, lògic de professió, dialògic de vocació i paralògic per decisió. I ja sí de què serà tu. Ens expliques què vol dir això? I també canta. No. Next, no? Sí, però gràcies per convidar-me. Jo no soy monárquico, però soy melchorista. Bueno, ja ho veieu que la cosa tindrà suc. Moltes gràcies, Martí, per tornar a aquesta casa. I bueno, Quilaver, Guillem, Fran, ja sí, això, no? Oh, que bé que poses el Fran en aquest pack. Merda. Hem fracassat, Fran? No. Digues. No, que el Fran sempre el posaves en un pedestal, com Bueno, toca, el poso perquè si el Fran toca un botó, es para tot. Ara. El Fran està on ha d'estar. Potser esteu parlant massa aquesta intro, potser us he de recol·locar. En fi, Reis Mags, bueno, estem fatal, Sí, no m'estranya que la cosa caigui. I bueno, va, anem cap allà. Avui us he de reconèixer que estic una mica ratllat i estic ratllat perquè algú va decidir que com que aquest programa és un especial, doncs que no hi hauria seccions i que només hi ha xapa. I clar, què passa? Que tenim una tontulia amb 35 preguntes que aquí Almenda ha d'introduir sense solapar-se amb les 35 preguntes, que ja veureu que són variades. Aquest programa és xapa sense pintura. Xapa sense pintura, efectivament. I jo m'he dit, i és que ningú pensa en els introductors? Tate. Aquesta gent... No massa. No o sigui, què passa? Que la nostra feina... tu no t'estàs lluint, com es perd de moment. Falta una mica de detall i referències. Però bueno, jo volia plantejar, perquè els introductors, què passa? Que la nostra feina no és important. O sigui, no us sembla rellevant el que fem? És això, no? Sí. Que no tenim res a dir en veu pròpia. Silenci, Doncs no m'estranya perquè sou borregos i com bueno, doncs com totes les ovelles, tota la gent que segueix el ramat té a veure amb qüestions estructurals. Val? I és una violència la que es fa contra els introductors que es fomenta des de l'escola i altres entorns acadèmics. Hi ha un pla programàtic així com duríssim, no? Hi ha una pandèmia que no es pot introduir. A més, perquè, en fi. Què es diu en aquests entorns? Es diu, deixeu la introducjo pel final. Sí? Però què passa? Després ningú diu, penseu en la introducció quan s'apropi el final. No? O sigui, de fet, jo us proposo fer un exercici filològic. Vale? Introducció ve d'intro, que vol dir cap endins. I ducere, o ducere, no sé com es diu en llatí. Les dues pronúncies són ducere, correctes. Hi ha sistemes diversos. Que és conduir en llatí, d'aquí il duce, no?
el famós conductor d'un règim una mica... Fernando Alonso de la Itàlia feixista. Exacte. Però ara bé, jo us pregunto, si introduir es diu introducere, per què a la conclusió no se li diu extroclusió? Ara vaig, o sigui, perquè clar, o sigui, la conclusió no porta... Per què no porta cap enfora si la introducció porta cap endins? Clar, És una perspectiva molt bona. Bueno, és que se mete però no se sale. I això és un tema, perquè per què aquesta simetria de tasques entre els qui introdueixen i els qui conclouen? Doncs no. Sabeu d'on ve conclusió? D'on? Jo us ho dic. Conclusió ve de con, que vol dir junt o global, vale? El prefixe con, i de claudere, o claudere, o el que sigui, vale? Que torna a ser llatí i vol dir tancar. Però clar, què cony vol dir tancar globalment? Claro. Que algú m'ho expliqui. O sigui, quina punyetera conclusió tanca globalment? Bueno, en su globalidad, ¿no? Bueno, la conclusió vol recollir una mica tot. Ja, però hi ha conclusions que és fin. Vale. No? O sigui, vull dir, no, o no... Potser és una mala conclusió, O conclou aquesta. parcialment, perquè clar, és molt pretensiós Però voler conclou tancar-ho parcialment. tot. O sigui, per què no diu claudere, només? No? Jo aquí és on vull anar. O sigui, perdó, claudere. Joder, ja no sé ni què dic, tio. Per què conclusió i no oclusió? Clar. Aquí està el tema, no? Perquè el con no indica res amb sentit. I què passa? Que després passa el que passa. Passa el que passa i us convido a reflexionar. Perquè si introduïm les coses pensant en com les traurem, doncs tot perd una mica la màgia. No? O sigui, vull dir, en rares ocasions, al final té més passió que al començament. Com no sé, més empenta, més delit. O sigui, tu quan introdueixes una cosa o diverses coses, saps que acabaràs eventualment. Però el que no saps ni on, ni quan, ni com, fins i tot. No, si ja se't veu, ja. Clar, és una performance, això, ara ho pillo. I és que... Però jo també us pregunto, però no és això la màgia d'introduir la cosa? O sigui, tontulians? Vull dir, no... Vosaltres que sabeu d'introduccions, perquè heu introduït coses. No trobeu que el plaer d'introduir coses està en el misteri, en la incertesa del que està per arribar? O sigui, sempre que sigueu introduïts amb consentiment, perquè ningú vol trobar-se introduït sense voler ser introduït, no? O sigui, és la fina línia entre la introducció i la intromissió, que també va d'intro. Però no creieu realment que lo maco de les introduccions és no saber on aniran a parar? No, i crec que m'estàs generant angoixa. Bueno, pues aleshores no em torneu a fer una tontúlia de 5 preguntes, I ara podem començar, Perquè no? si no, em solapo. I ara anem al tema. Sou més de Reis, de Pare Noel o de picar un tronc? Hola! El programa era de Reyes Magos, eh? Bueno, però anem a començar per lo Uah, bàsic. tio, això ha entrat, però rascant. Ha baixat per la gola Ha rascant. avançat com un xupito de ratafia, Sí. T'imagines. L'altre dia vaig llegir un xiste molt bo. Más seco que la rodilla d'una cabra. Hòstia, crec que no. No sé si és un xiste, però és una imatge, terrible. callosa. Jo, el tio, Sí. és el que admiro més, realment. Perquè és el que té és el que et fa la màgia in situ. És el que, allà com in your face, et fa el trilero, saps? En canvi, els altres, el Pare Noel, a Reis Mags, no sé si hi ha més, ho fan amb nocturnitat i alevosia. O sigui, allò és molt més... hi ha molta més facilitat. Sí. El tio és the good one. M'explico? És un de gut. Per mi, Els altres, claríssimament és allanamiento de morada. És el mag de debò. Clar, el tio. Sí. Sí. És un tio discret, és un tronc, no vol cridar l'atenció, està allí. I després toma regalos. Sí, català. Toma. Català, sí. I com a tal encarna les virtuts romanes tradicionals catalanes és més auster, perquè, per exemple, abans es feia molt tronc, el de posar-li un jeto i un gorg. no, Això és un tronc, ja està. Tronc introducció, Adrià. De quan el que deien de dir amb un llapis ja són quan nosaltres érem els receptors del comentari, què fem per Nadal? Com Un tronc? distingies tronc d'arbre caigut? No sé si això es feia molt, sé si es Tronc La gent anava forrant al bosc el que trobava i... Esperaven a veure si... I a lo que caiga. A veure, i
Tu, Adri, ja que ningú pensa en els introductors, tu... Gràcies per la consideració. M'alegro de que hagi servit per alguna cosa aquesta introducció. A veure, jo he de dir que a mi el Pare Noel sempre m'ha semblat sospitós. D'entrada ja, o sigui, colar-se per una xemeneia no està bé. No està bé, i sobretot és què passa amb les cases que no tenen xemeneies. Què passa al Mediterrani, no? Com eurocentrisme així xungo. Efectivament, o anava a dir els dúplex, però els dúplex poden tenir xemeneia, no? Sí. No ho sé. Sí, millor no diguis els dúplex. Bueno. No, però el que dius sobre que hi ha llocs que no hi ha xemeneia, això sí, no? Efectivament, gràcies. Allà qui entra? No, però el cas és que també entra aquí. I aquest és el tema. Un tio que és conegut per entrar per xemeneies també s'infiltra... També entra, com d'alguna manera, no? Clar, el qual vol dir que el tio domina unes tècniques que no són de bona persona. Els reis com a mínim van de cara, perquè t'avisen vindrem a tal hora, a la mitjanit. No? I a mi el tio és una cosa que em pertorba perquè us he de confessar que no sóc partidari de la violència sense consentiment. I em fa la impressió de que l'argumentari que sustenta el tio és una mica com el del toro de Lídia. Saps? De que com l'alimentem bé i viu bé i el tapem amb una manta... El tronco no sufre, no sufre. Clar, però l'últim dia de la seva vida li podem fotre la pallissa monumental. Un tronc inert no se'l pot analogar amb un pobre... Però com que inert? És un tros de pedra, de fusta. No sé com ho feu a casa teva. No sé què és un tronc, què vol dir? Bueno, El més petit. I com caga? Cagant, és la màgia del tio, no? Bueno, a veure, desenvolupa, sisplau. Em passo la paraula. Mira, a casa meva, de fet, a la teva pregunta em respondré una cosa que m'agrada molt a mi, que és una cosa no treu l'altra. O sigui, a casa meva érem dels tres, fèiem els tres, i hi havia com... Diguéssim una mica, hi havia com un tractat de pau, no? En el sentit de a cada qual se li dona un paper, no? Com jo crec que els regals grossos venien amb el Pare Noel, el tio era més una cosa com de regals de diversió, coses més petites, no? Com regals de basar i xocolatines i aquestes coses. Perquè aguantis el mono fins que arribi el regal gran. Fins que arribi el regal gran, efectivament. I després els reis eren com uns últims regals que de fet solien ser una mica més pràctics, no? Com que et recordaven que l'endemà o cap dels dies ja hi havia col·le. Ja passava una mica això. Seria com un porrillo, la heroïna i després metadona al final per baixar-ho tot. Podríem dir, sí. A mi m'agrada bastant aquesta classificació. Gràcies. Fèiem així a casa, sí. Fèieu els tres, eh? Sí, però això sí. Què es diu? Jo, el gran, acostumava a ser reis. Passa que la meva família, clar, que mon pare és anglès i allà no fan reis. I llavors el que ha acabat passant també és que es contraprogramen una mica. Normalment crec que és una coordinació entre... I a casa meva és al revés. Mon pare saboteja a mi mare donant-li abans regals i després m'arriben a reis per l'altra banda. A veure, jo he de dir que jo si fos rei tampoc aniria pel Regne Unit. No, oi? No, Ara mateix està liat. Sí, està liat. I abans també estava liat, perquè es parla de francesos, però els anglesos també... Tenen una història. Sí. No són bona penya. Així és. El tio sempre m'agradaria que m'agradés més del que de fet m'agrada. O sigui, perquè quan jo l'he fet és una mica bajonero. Hi ha una part de, no sé com el feu vosaltres, però hi ha una part que és resar. Sí que hi havia una part de resar, sí. Del procés de tionació. Sí. I això no ho sabia. Que jo, per exemple... Sí. A veure. Bueno, perquè ell carregui. Que això també no té... L'analogia digestiva cau aquí, no? De dir... Bueno, és com la onda vital de Son Goku, no? Sí. Però no sé com ho fas tu, però jo, a no ser que m'hagi passat molt, si estic tenint problemes amb això, no vaig a resar un moment aviam si queda millor. Bueno, mai se sap, eh? Jo soc de... Perquè a mi... Jo també volia dir... Jo soc del Pare Noel, ¿vale? Perquè el tio a mi em supera. Això de que tingui màgia... A mi em ratlla. El tio em ratlla. Els Reis Mags són 3 i jo contra 3 senyors grans que entren a casa meva no puc. I jo crec que el Pare Noel és l'únic dels 3 que jo me'l puc baixar. Estem introduint criteris molt diferents. Sí. Tu sobretot sospites d'algú que s'infiltra a casa teva. Sí, o sigui, a mi l'allanamiento de morada em posa molt nerviós. Ja em posava nerviós de petit, Ja, de fet, jo va haver un moment que li vaig dir a la meva mare, no sé en quants anys, no me'n recordo, però recordo que em van dir al cole, un noi em va dir, tu, que sepas que los reyes son los padres, i jo vaig anar a ma mare i li vaig dir, mira, mamá, me han dicho que los reyes son los padres, quiero que me digan la verdad, porque yo en el colegio no quiero ser el tonto que no lo sabe. No quiero hacer el ridículo sin saber que estoy haciendo el ridículo.
i ma mare, davant d'aquest argument de senyor de 50 anys, Et va dir que he hecho mal. la mare va dir, efectivamente, Son los padres. son los padres. Vas Sí, no, plorar. però jo realment crec que el Pare Noel, sent un vell i a casa meva, que és casa, o sigui, que, Sí, però ja- vull però dir, que jugo a casa, jo crec que és l'únic dels tres contra el que jo puc. O sigui, Mare meva. és un bon criteri. Tu, però ho fas per robar-li els regals o només perquè algú entra? No, a casa meva no s'entra. Vale. A casa meva no s'entra. I si tu entres, pues Ja sabem el que hi ha. jo dels tres em quedo amb el que crec que puc contra ell. I ho vull El fer... teu preferit és el que més pot rebentar. Sí, clar, evidentment. Ah? Clar, perquè pensa que els altres em sobrepassen. M'agrada que et vegis incapaç de derrotar el tio. Jo, A veure, és de Tio, que fusta. És màgic, tio. però... És màgic i és de Sí. fusta. O sigui, tu l'has pagat algun cop a un tronc? Clar. Perquè jo crec que aguanta més que tu. El pots llançar al mar, no? Vull dir... Sí, però això no vol dir que guanyis. Jo, si m'estigués molestant el tio, bàsicament el que faria és com res, perquè és un tronc que està assegut en un racó i no, saps? O sigui, Ja, tio, però no et fa com certa... En plan, buah, és que si el deixo de mirar potser ja no està allà, saps? Jo intento viure no pensant en El aquestes tio de coses Schrödinger? d'objectes del A mi em voltant. fa molta cosa. I us volies fer una pregunta. Crec que tots els que estem aquí a sobre de la taula estem en un impàs entre com haver estat regalats i regalar. Pròpiament com... Què està passant avui amb la veu activa i la veu passiva? Que l'Adri ha fet 1000 frases d'aquestes. Vale, pues te pido no, perdón. perdó. No, i crec que estem com en una mena d'equidistància nihilista respecte als ritus aquests com de fer regals. No, us volia preguntar. Jo em sento així. Jo també em sento Com així. us sentiu vosaltres? Perquè és com que no va amb mi. Jo sento Uah. això, saps? Jo visc amb fervorositat als Reis i compro regals durant tot l'any. Uau. Això és veritat, sí. Sí, efectivament el Guillem Una confirma, però jo obsessió. veig, perquè, a veure, o sigui, primer que et surt més barat. Perquè pots comprar de rebaixes i després Bueno. Típic argument de cunyat, eh? No, esto te lo encuentro yo por la mitad. Bueno, llámale cuñado i llámale espabilao, no? que Perquè... van de la mà. Bueno, i sobretot bona gent que fa bons regals. No? Bueno, aquest és un altre que de sobte veus una cosa i dius, buah, això li agradaria a algú, i aleshores ho compres i t'ho guardes molts mesos. Quan vam anar? Jo voldria ser més així, sí, perquè és que si no... Hi ha una cosa una mica cínica, com de dir, buah, he d'estimar en genèric obligatòriament a la meva família, aviam quins regals, ChatGPT, què vol el meu germà, i això. Clar, et pillen un mal moment de la teva vida, no estàs Sí. inspirat, doncs per això cal anticipar-se, com a tantes coses a la vida. Totalment. Per tant, jo crec que no estic així. Planteja't que potser ets tu el nihilista. No, però a mi No, em sí. passa el mateix, Quila. Hi ha un punt com de... Que és la vida, no? Sí, i suposo És que és la una vida mica... una il·lusió, no? Sí, és la vida una il·lusió quan, no sé, pues la vida adulta és dura i n'hi ha que treballar, no? I tot això. Vull dir que a mi em passa que et veus superat per les inèrcies i sí, i li treus valor en això. Vale, passa la palabra, Martí? Ah, no, jo Res a dir. això m'agradaria... És a dir, jo crec que hauria de ser com dius tu, però passa una mica més com esteu dient vosaltres. Saps? Sí, no? Sí, i em passa una mica de vegades això, que jo tinc una mica de sensació de deute fins i tot amb la meva família, perquè, clar, el dia que et diuen són els pares, de cop fas comptes, saps? I dius com, uah, merda, no? Sí. Tinc un deute bastant gran, no? El que és la vida una desil·lusió, no? I si comences a pensar en plan, buah, és que al mes es compra menjar tots els... Clar. I jo menjo cada dia. I sí. Això, un 2008-2012, va estar una mica... Això de menjar... O sigui, clar, jo us volia preguntar quina és la vostra relació amb els Reis, però potser no la faig. La meva relació violenta, ja ho he dit, la veritat. Per mi, jo percebo els reis com uns operaris. Sabeu els operaris? A veure. Tu amb un operari... Operari d'on? Un operari, aquest que et ve mirar a l'internet, que tens una fuga, no sé què, que com Sí, ve a un cada... tècnic que ve a fer sí, alguna cosa. un operari. Sí. Que tu saps que... Té una hora, no? Té una franja horària, oye, de 10 a 13 estic allà, no? I jo percebo els reis com uns operaris. Llavors, per mi, quan un operari entra a casa, jo estic nerviós tota l'estona, perquè hi ha algú que jo no he convidat. A mi em passa, jo estic paranoic quan entra algun electricista que no me robi res. No, jo robar no és en cap cas robar, és com jo no t'he convidat i llavors em poso com molt nerviós i estic tota l'estona al seu costat, com Comentant la jugada, mirant jo la també ho seva faig. feina, oferint-li aigua. Està bé? Un Què? cafelito sempre, clar.
jornada complicada, que Sí. jo crec que el senyor o senyora està pensant, uah, tio, un altre loco. Otro grasas, no? Un altre loco, tio. I a més, cometo el grandíssim error de dir-li, bueno, tu com si estiguessis a casa teva, amb un marom al costat. Que és totalment mentida, no? Efectivament. Sí. Bueno, en fi. No, està bé, està bé. Està bé oferir aigua i un cafelet, eh? Sí. Això és Home, una, als Reis famosament un bon se'ls hi fa costum. un anàleg d'això, no? Sí, als Reis que se'ls hi posa unes galetes i una ratafieta. En el meu cas, moscatells. Jo Moscatell, sí. No Clar. ratafia. Això volia treure més endavant. Com... Jo, uns roscos que fem a casa, i posava 3 roscos i 3 xupitos d'anís. Denis, mira. I clar, a casa meva, el meu pare no ho veu, o sigui que la meva mare dormia finíssima la nit de Reis. Perquè el dia següent no estava. Jo també ficàvem un barrello d'aigua pels camells, que imagino que se'l pimplaria el meu pare. El teu pare de genolls va bé. Hòstia, allò sí que hagués estat una imatge. Per sort m'anava a dormir abans. Sí, no, jo en relació cordial. Vull dir, com que a casa meva hi havia una relació diplomàtica amb tots els elements del Nadal. Salutacions, Malció, no? Sí, no, era... I a mi, de fet, el concepte com, tres senyors així com semblen molt savis, no? Com molt ancestrals. Que guai, que vinguin a casa. Venen del segle I, no? Sí, del segle I. El Pare Noel no queda clar d'on ve, però... Ve de Noruega o de la fàbrica de Coca-Cola, no? Però no sé. queda molt clar que els Reis venen del puto segle I. Sí, de l'Oriente Lejano, no? Sí. Sí, jo t'he de dir que tinc una relació una mica contradictòria, perquè és com... O sigui, ideològicament no estic a favor dels Reis Mags, com monàrquics i capitalistes. Tot malament, no? Però em fa il·lusió. O sigui, ho visc amb joia. Els Reis són el teu guilty pleasure, no? És el que anava a dir, efectivament. O sigui, és com tenir un amant secret a qui no vols presentar, perquè en el fons saps que és un boca xancla, però tu passes bé i et compra coses bones, saps? I bueno, estàs ahí debatint. Jo ja fa un temps que sé que això és una relació tòxica entre ells i jo, i el que faig és que escric als camells que em porten igualment bona merda i la meva consciència està més tranquil·la. És com... Per mi, és com comprar herba en una ASO, saps? Vull dir, que té un aire de com que no estàs pagant a un càrtel il·legal de droga, sinó a un masover de la terra, pues és el mateix. Aleshores, jo les meves cartes ara les dirigeixo als camells. És com comprar certes botigues pretesament ecològiques de noms que ara no direm, no? Però que existeixen. Que et fan cistella... Et fan cistelles, sí. Una Et donen mica. moltes bosses de plàstic. Moltes bosses. Però biocompostables. Sí o no, però... He de dir que a casa meva també sempre s'ha escrit la carta, comença per Queridos Reyes Majos. Oi, molt bé, aquesta formulació. Ah, vist, I així portaven més regals. Què més tenim per aquí? Els heu escoltat alguna vegada? Jo no. És que a mi m'agrada molt dormir. Sí que és veritat, sí. Jo alguna vegada els he sentit accidentalment. Ah, sí? Sí, però això ja era més grandet i crec que ja... És que jo m'hi heu fet pensar ara que parlàveu de la relació aquesta violenta amb els Reis Mags i tot això, que jo en principi... Però em feu pensar, no sé si potser sí que estava d'alguna manera subjacent del cerebel aquí, perquè jo tenia una Pokédex de petit. Oh! Que la Pokédex tenia moltes funcions de fer-se el pedant i així, però una d'elles era que tenia una alarma. Jo no hi tenia mòbil per alarma, però vaig fer servir la meva Pokédex per posar-me una alarma Ostres. per intentar enganxar els Reis Mags en l'acto de petit. Quin acto? Sí. En l'acto real. De deixar regals, no? D'això jo mai he fet preguntes no volia saber la resposta. introduir No feia la regals. pregunta. Però això, em vaig posar l'alarma per intentar-los pillar i ara també penso, no, jo no tenia un plan. O sigui, no era com... Ja, clar. Aniré allà i llavors diré vive la revolució! I no sé. Jo els volia veure. El francès, un nen de 8 anys, no? Que no ha fet francès en sa vida. Veus un xaval anglès, parlant francès, amb A un més, ganivet de despentinat, manter. recent despertat, de matinada. Amb una Pokédex. Tot malament. No sé per què. Te elijo a ti, Gaspar. Una mica. Un peluche de Estava Picasso. confós i segueixo confós. Bueno, Hòstia, tio, molt bo. Jo us he explicat que vaig treballar un cop a les Reis? ah, sí? Ah, sí? Us he explicat algun cop? Ets el pequeño Nicolás? No, vaig treballar de paje a una cabalgata del meu poble. Una experiència increïble. Sí? Increïble, Genial. O sigui, allò de com repartir il·lusió
Sí. semblava, no irònicament, No, ho deia. però repartir... Sí. Sí, com tu anaves allà i, bueno, hi havia com la part prèvia de quan estan els reis i venen els nens a donar-los les cartes amb les famílies i tal, i llavors tu, com fas l'acompanyament, buah, tio, o sigui, la il·lusió d'aquells nens, us ho juro, és... Què passa després amb Jo això? m'estava preguntant el mateix, què passa amb aquelles cartes? Perquè jo pensava, si fos jo, hi hauria un sac amb una trituradora aquí per després compactar-ho més ràpid. I... El confeti que van llançant són... Sí, uau! Uau! Eco-friendly, eh? Ah, no, aquesta allò està molt bé. seria- Mira, això estaria molt bé. Sí, però seria criminal, eh? Bueno, simbòlicament. la metàfora és molt bona. I pel És a dir, planeta també està bé. Ja. Potser és el Només que més vaig posar uns importa. a favor. El planeta, Aprovat. la il·lusió del nen. Clar, veus? Sí, i Així es bueno, pot un ecofeixisme. o sigui, el tema, jo tenia 16 o 17 anys i anava com a acompanyant i ja, el més guapo d'això era quan pujaves a la carrossa i feies com la cabalgata, llavors anaves tirant com els carmels a les famílies que es posen com allà a Les famílies, veus sí. com com iaies amb paraigües Sí, dels paraigües bebès, gegants, típica, no? Bosses del Mercadona. Paraigües, arma blanca, no? Paraigües. Home, jo recordo el meu pare amb una nansa de la bossa de l'Ikea i jo amb la nansa a l'altre lloc, allà... Fent A lo una que mena entre. d'aspiradora. Clar. Sí, i no, però després de passar per això, m'agradava molt quan arribàvem a la zona, la cabalgata passava per una zona que s'apartava un pèl com del poble, havia de com passar per un carrer on hi havia acumulació de gent jove en actitud festivociosa i allà ens posàvem tot des de la carrossa i els altres també a disparar com si fóssim francotiradors israelians. Ai... Sí, perquè pagàveu a nens, no? Ara- Però a disparar, però allò semblava, trinxeres. És que, clar, aquí la ve... O sigui, ja se'ls hi ha trencat la il·lusió, perquè ja estan en edat de saber que els reis són els pares, No, però això ja era amb com perquè gent... sobra i encima el paje hijo Però de era puta. la gent que coneixies, la gent de la mateixa edat que tu, no era amb nens petits, joder. Eren els col·legues, Tio, no? com vols disparar? Anem a rebentar... O sigui, vale que els israelians... És que jo no... Això potser ja... Vale, ja em callo. Ja, està bé, No, està però bé. era Hem vist, rebentar- Les injustícies de fer assenyalar-les, eh? Sí, això també és veritat. I ho dius per tirar-li carmels als teus col·legues? Sí. Bueno, pues seguimos, ¿no? Endavant, introductor. Sí, vamos a seguir. Què demaneu per res? Què acostumeu a demanar? O no sé, el que us vingui la gana. Si voleu parlar d'una altra cosa, si voleu introduir alguna cosa... Jo una vegada, quan ja estava en cas límit de pensar que potser són els pares i així, vaig començar a demanar coses molt rares i difícils de produir Per pillar-los. per veure què passava. Doneu-me una demostració científica de la vostra existència. O sigui, de fet, posava bastants sarcasmes d'aquests de Pau al món, tal, i llavors també hi posava... Sí, perquè una que recordo vaig demanar pilotes de ping-pong amb la cara sobreimpresa al Che Guevara. No, aviam si pots, no? De dir, si sou mags, no? Tio, Quants anys que series? terrible, Els pares mirant la carta dient ens ha Desquiciats. sortit un nen que és un desgraciat, tio. Ells, els reis, van demanar un nen normal. Bueno, jo estava pensant, quan demanes a la Pau, t'agafen, se't ventilen i ells ja estan tranquils. Tu també, de fet. És molt bona petició de regal, tio. És com portar el límit a muerte. Te la van portar? La Pau al món, no? No, es nota. Però la pilota amb el Che Guevara... Es No... podria Jo crec fer. que no va formar part del meu raonament de dir no hi són. No teniu tanta màgia, no? Que És el màgia, tio. que té el catàleg per dir què vols, no va així, no, la màgia? Vull dir, Sí. Hòstia. Si li haguessin portat la Pau al món, el xiste d'abans no hagués no, Ja està, i ja ho deixo. Molt bé, molt bé. No, bé, Quila, bé. I ja ho deixo. Allà sofejant. Les paradoxes del pacifisme. Presentim-me al final. I què demaneu vosaltres, normalment? Jo, com deia abans, en virtut d'aquest tractat de pau diplomàtic que tenim a Des que casa... soc luterà no demano regals. Des del luteranisme només em castigo pel fet de desitjar molts regals. Però regals molt pragmàtics a casa. Com Reis era una mica allà... Acabem això, acaba la traca i fem coses com molt pràctiques. Roba, bàsicament roba. la factura del gas. La factura del gas. Ansiolític. Jo un Pagada. any vaig comprar una aspiradora amb uns pares. No? Planazo.
No està bé, no? Sí, està bé. però Jo hi és crec que- molt en aquests regals, també. És que Jo mica en també. mica et va fent il·lusió, això, Sí. Jo aquest any he demanat un molinillo de cafè Hòstia, està molt bé, I com el un- que teníem a casa nova. sí, i una pimentera. Mira. Una pimentera... Es diu així, no? No, joder, un molinillo, però De De pebre. pebre, sí, ja sé com com per és. servir. Sí. No, pensava que es deia pimentera. Bueno, pot ser. I O sigui, com l'altra- t'agrada molt el pimentón, Ah, és dic, veritat. potser vol un... No. És, Podries posar el piment... Ah, no, però... No, perquè ja està està triturat, no? triturat, sí. Aquesta intimitat ara, que a mi m'agrada molt el pimentón. Bueno, a veure, és que Però ja. li tires pimentón a les amanides, pimentón a la truita, pimentón... És que per anar a dormir tires una mica pimentón allà al coixí, saps? Venia al llit de l'Adri i li Sí, el pimentó. és El que, del Martí, clar. que també li agrada molt el pimentón, li tirava així a l'almohada. Clar, home, és que... I la roba interior és un clàssic que jo demano any Sí. rere l'any. Jo vaig variant, però sempre em toquen mitjons. Tinc un punyetero calaix ple de mitjons. Bueno, mitjons he bastant. demanat que no em portin mitjons. Una trituradora de mitjons. Exacte, ja, per confetis, Mira. no? I... Vosaltres com feu explícita la demanda de no voler alguna cosa? Com a regal, vull que deixeu de fer això. Vale, sí. Bueno, jo ho he fet, ara sí. Sí, Sí, és el que clar, els estic dient. mitjons, per això estava fent extensiva la pregunta. Sí. No, sí, al parlar-ho cada any, pues sí que... La hi ha pau una... al món no cal. No, que si l'Oquil no pot fer bromes... Val la pena, no? Entre una cosa i l'altra. Sí. A veure, Tot tant de sofriment pel segon. Sí, ah, no. vull dir, aquest programa s'ha de reflotar d'alguna manera. Sí, jo crec que a casa meva, com que tot aquest tema és molt diplomàtic, com anem a dialogar... Lo d'Israel. Ja està. Ara, tio. És que... Avui tenim carn de reels, no? Sí, te pido perdó. Sí, ja veuràs. No, tot el tema dels regals i de Nadal, tio, Reis, és com tan diplomàtic que és tot molt dialogat. Tot és com el govern de Pedro Sánchez, no? Una mica com anem a pactar, anem a veure el que sí o el que no. Teniu mediador? No, però no es diu mediador, hi ha com un terme tècnic que és com instructor, no? Com... Sí, no me'n recordo ara. Però bueno, és igual. És igual, no és rellevant. I és que volia dir alguna cosa i s'ha manat perquè has tornat a anar-te'n a Israel i m'he perdut. Jo he decidit que anava a acabar la meva pròpia tumba amb aquest xiste i vinga, tira a terra. Anava a dir, sí, perdó, correcte. A casa meva hi ha un concepte bastant guai que és l'autoregal. Que és que tu bona et compres una cosa, Sí? te la poses al teu paquet i la obres amb il·lusió. Uau. I aleshores, clar, tothom s'està mirant en plan... Això Però feu teatre, Això és ho has innovació regalat. social. Clar, O sigui, clar. molt bé. I sí, una mica. Molt bé, home. I de sobte confesses que has estat tu. I el que has amb la Ho penya... han de saber els altres. És com Clar, una mena de perquè joc, els altres han de saber quin t'has autoregalat. Clar, però al moment de confusió, de qui havia d'això? No sé què, que xulo, Tothom es no sé mira, què, sí, en plan. clar. I sempre És cau bona. algú. És que, clar, a casa teva, com els regals de Reis els feu amb la família gran, no? Vull dir que Sí. són els tietes, els tiets... Clar. Hi ha tot un protocol d'intervenció, d'obertura, hi ha horaris, minuts de descans... En sèrio? Puta, tio. Sí, vull dir, la cosa no és evident. No és evident, vull dir, hi ha tota una feina Bueno, un allà- sistema. allà al darrere. I clar, hi ha regals amagats, això també ho feu, no? Com embolicar un regal en un recipient que no pinta que sigui el regal que és. Sí. No? Sí? Sí. Home, No clar, ho havia fet alguna vegada. rotllo, fotre una tassa en una capsa de sabates. Ah, sí. Que té especial gràcia si la persona ha demanat unes sabates i no li has comprat les Però sabates. llavors ets com Homer Simpson regalant a Lisa pel seu cumple, que la Lisa volia no sé què, com una Stacy Malibu, i el Homer li regala una pel·li cafeteny, com molt dolenta. No és una mica això? Per exemple, sí. Sí, Vull dir que és una mica una putada. Bueno, li regales més coses. Sí, home, és que els regals putades... Per dir les Mira, coses com són. Vale, aquí anem a parar, m'agrada que em llegeix així. O sigui, quin ha estat el pitjor regal que heu rebut o, si voleu, que heu fet? Aquesta us la deixo... Jo tinc un que he fet. A veure, Sí, tinc un que he fet. A una amiga molt estimada li vaig regalar per no tan Nadal. estimada. Bueno, em va sortir llufa, perquè era allò, és una persona molt més ben llegida que jo i molt així, però vaig veure un llibre que vaig pensar, que bé, és de coses que li agrada, li regalaré, i clar, evidentment ja el tenia, i llavors com té de regal, mansplaining de la teva personalitat, saps? I aquest
segur que t'agradarà molt. Clar que segur que m'agrada, ja el tinc. No, o sigui... Que espera, que t'explico per què t'agradarà molt. No? Clar. Em vaig sentir... Jo anava amb amor, però no vaig arribar. Amor patriarcal. També és una forma d'amor, Sí. Existeix. La única, Perdó. pràcticament. No. Hola. No. També estan els reis. Oh. A veure. Dic 5 vegades que no. No canvia És sospitós, No, que no. Vale. Que no. Que no? I tu què has regalat així? O què t'han regalat? Jo no recordo. T'ho dic en sèrio. No recordo un regal... És que m'agrada molt que em facin regals. No recordo allò que digui, uah, això és una putada. Com que normalment els demano i més o menys em porten el que vull, més o menys. no recordo... O sigui, no m'han fet regals que jo no volgués. Bé, jo no que no volgués, però jo recordo uns reis que em van regalar una bici. Ostres. Que està tot ben vina. Però durant tot el procés d'obertura dels regals, que ja us he dit que hi havia un protocol establert, jo no tenia ni un regal. Oh! I la penya anava obrint, i en un moment a mi em van donar com una postal o alguna cosa així, saps? Jo estava allà... Saps? Era petit, quants que anys eren llàgrimes. A més, sent petit, fill clar. únic. Clar, devia tenir, què, jo què sé, 13 anys, 12... Algo així. Amb el cor trencat. Estava patint. I em van regalar una bici. Ara, el millor d'aquest estil li vam fer al meu cosí, que s'havia tret el carnet de cotxe. I... No. Sí. Oh! I de sobte, el Una alfombrilla. meu pare li va... Que no té cotxe, ell. Li va regalar un sobre, no?, amb una indicació, baixa a la bústia, no? I hi havia com, no sé, una foto d'un cotxe o alguna així, no? I el tio s'emociona, baixa corrent, va a la bústia, es troba unes claus amb una indicació, ves a tal lloc, i acaba anant a una plaça d'aparcament, hi havia un cotxe de joguina. Oh, no! Uau. Després li va regalar una còpia. Uau. Li va regalar una còpia de la nostra furgoneta perquè la pogués fer servir. Però clar, el meu cosí el va anar amunt en què li havien regalat un cotxe i no, era una còpia de Nostraus, que no està malament. No, Però està bé. el moment de sortir esprintant, jo el tinc gravat. Uau. Pobre. Sí, És duríssim. bueno, ningú va dir que fos un dia fàcil. Ningú va dir. No, però, Això- o sigui, ton pare va posar tota la carn en l'assador, no?, perquè el nen cregués que se li havia regalat Bueno, un el cotxe. Bueno, nen, tenia El noi, carnet. El nen amb el carnet, no? Sí, el noi de 18 anys, El sí, jove sí. és el target del qui la tirant els carmels. Clar, Clar, sí, sí. clar. Però vull dir que pobre, va crear la il·lusió, ton pare no va... Sí, Si això estigués gravat en vídeo penjat al YouTube, diria no sé què, chico, no sé quanto, i llavors en majúscula, humillado. Exacte. I ja que estem amb el tema, creieu que està bé enganyar els nens? Així... No? En resum, no. No? Bueno, no O sigui, sé. Després No ho d'aquesta sé. història, no. La meva impressió és que no, no? Això no sé si... Jo ho visc amb cert conflicte estrany, perquè té un petit punt de sadisme, no? I de fer el que deies abans, no vull ser l'únic tonto, que m'esteu prenent el pèl... Tu creus que és sadisme? O sigui, vull dir, fa il·lusió, no? O sigui... Sí, tio, però... Bueno, digues. A veure, No, però això Res més a dir. s'assembla molt a aquesta cosa, mira que tonto, no? Jo crec que Home, una mica sí. Jo prefereixo créixer pensant que existeixen els Reis i el Pare Noel que no que em comencin a fer un llistat de la guerra del món i que Tinc la lleu impressió que això és una falsa dicotomia, no? Sí. Bueno, Sí, no, a però, bote pronto. vull dir, per què... Vull dir, jo què sé, i què han de fer, és a dir, xavals? no es podia fer els Reis del Pal sense... Dic ara en directe, pensant en directe, fer els Reis com regals i tal, però sense dir que hi ha unes figures màgiques que porten regals, no? Com dir, la nit del 5 de gener es fan regals, perquè és el dia dels regals. No es podria fer I directament. per què no els obres un compte bancari ja quan neixen i... Pues, Que- no? Ja. Però vull dir, com... Vale, per què no? Però a més el que diu el Guillem, no? Sí, vull dir, com no em mires, fa això i fem regals i... Que ells també s'acostumin des de petits a dir ojo, que potser tu també has d'anar-hi pensant... Però aleshores ja comences amb la tensió de què demano, què no demano, Jo són els crec- pares... I això és dolent, eh? Segur que és molt bo agafar tots els nens pobres del món i donar-los tele de dir mira tot això que no pots tenir, demana, ja veuràs. Jo crec Bueno. que, més enllà, perquè sí que es mou una mica, no és exactament una valoració sobre si està bé o no, però crec que... Pues no és el que t'he preguntat, eh? Ja, però de fet no és una teoria meva, és del meu pare. Crec que el ritual aquest dels reis, també el tio, també el Pare Noel, no és pels nens, és
pares Els adults. adults, sí. Jo I, estic d'acord. és a dir, aviam, desenvolupa aquesta teoria d'en Pere. Perquè, bueno, ara jo no me'n recordo perquè fa temps que ho vam parlar, llavors tiro amb el que jo crec a partir d'aquesta afirmació, que és que en realitat són els adults els que volen sentir-se omnipotents, són els adults els que volen fer creure als xavals que són ells els que manen sobre... bueno, manar en un sentit com de... Dominar. Sí, exacte, de dominar. T'assembla molt a jugar amb un gat i un puntero làser, no? Sí. Sí. Totalment. Sí, jo crec que sí. Crec que el ritual no crec que sigui un ritual que tingui sentit pedagògic. I justament jo anava a pensar, no? Perquè una mica rotllo, abans quan els xavals la palmaven sovint, hi havia rites d'introducció en la vida adulta, no? En plan, ja has passat 6 anys de la teva vida, anem a posar-te un nom. Abans eres sac de patates número 3, no? Octavio, el número 8. Hòstia, això dona per un programa, Un programa curt, I però d'alguna sí. manera... bueno, com a mínim fins al 8. Tot això m'ho he inventat, No sé si... Bueno, no, ja pinta. no et preocupis, jo ja et faré una recerca. Però ja no tenim aquests ritus, no? Ja no et posen un nom, quan has sobreviscut ja no fas la mili, i d'alguna manera... Aquest ritu és civil, tio. Bueno, és igual. Però jo el que vull dir és un trànsit en la vida adulta en el moment en què passes de ser regalat a regalador. O sigui, que t'has de començar a pensar una mica en què li fa il·lusió a l'altra penya, i jo trobo, a mi em va agradar, ho vaig viure amb gust, pensant, bueno, ara formo part de la secta regalant i he de començar a pensar en els meus familiars, en què els agrada, què els ve de gust, i bueno, mira, pues té la seva coseta. Té el seu què, no? Sí, tot i que també es pot pervertir molt, no? Perquè és com en plan, ui, vale, he de fer un regal a la meva... Mira, he pensat que li regalaré una Play 3, si ella no la fa servir, la faré servir jo també, però no? O sigui... Està difícil la frontera, no? Bueno, clar, jo penso en no sé, gent decent, no? Reis Mags, no Reis Borbònics. Tio, però la gent decent també regala però els Reis PlayStation, Borbons... tio. Ah, perdó. Els Reis Borbons? Jo també sé fer xistes també de Borbons. Sí, a veure. Però clar, vull dir, una cosa és, si la Play és per l'altra, pues sí, però si és per tu, pues no està bé. No. Heu fet això de regalar un regal que és per vosaltres? No, em sembla criminal. Algun llibre? No em podria mirar al mirall. Tampoc et mires molt, t'he de dir. Segur que tinc aquí unes coses. Estàs bé, està bé. Pues parlant, seguint amb el tema, creieu que els reis són un dispositiu de control de la infància? Pues, de fet, o sigui, recollint, el Martí m'ha fet pensar i, o sigui, en realitat sembla fins i tot menys sofisticat que això, no? Com sembla un acte quasi més mamífer, de anem a abusar d'aquests éssers menors. Com sense que... No, que no, reformula. Ei, voleu que tornem a Israel? Perquè crec que passa millor que això, Està bé, com la, de decline and fall of the segona, no? Això tot el dia d'avui. Vull dir, que és com un acte més de anem a jugar amb aquests infants, no? Com amb aquests nens que... No, és un acte de jerarquia, sense més. No té, ni arriba a ser prou sofisticat per ser un dispositiu de control. Sí, de fet és un farol, no? O sigui, és un farol bastant evident i crec que els nens l'entenen com a farol. Ah, sí? Crec que pocs nens que es porten malament al març diuen cuidao, que t'estan mirant els reis, no? Crec que no tindràs èxit amb aquesta No, estratègia. perquè ja se sap que tenen un període vacacional. Que és com tot l'any fins que s'acaba el col·le al desembre, no? Però Sí. sí. És que jo crec que no se'n recorden ni els pares. Com la ficció de... Quan al novembre, a finals de novembre, et diuen che, pórtate bien, que estan a punt d'arribar Però els reis. perquè són complementaris amb l'altre gran observador, que és l'Altíssim. És Déu. És Déu, el senyor Déu. Que no 8, no és Octavi. És Déu. I els reis són una mica com Déu, no? Que poden fer-ho tot, però no ho fan. I clar, i dius, per què? I s'agreguen per classe. Per què no ho fan? I s'agreguen per classe, efectivament. I si són justos i bons, doncs per què? Doncs perquè no existeixen per fer el bé, sinó que existeixen per posar-te al teu lloc. També a nivell de classe. Aquesta interpretació m'agrada més. I per tant, veus? Això és un dispositiu de control. La paraula classe... Però, tio, tu creus que els dispositius de controls estan construïts com Home, allò racionalment? quan Foucault va escriure lo del panòptic, pensant en, de fet, agafant a Jeremy Bentham,
tot fa pinta que el del dispositiu de control està bastant pensat, no? Hòstia, jo crec que el que estava... Jo no sóc un lector de Foucault, ni moltíssim. Clar, jo estava menys. pensant, la referència li he passat per sobre el monyo. Sí. Jo no sóc un lector de Foucault, per sort. Sí, crec que més aviat per sort. Sí, però jo entenc que el que estava descrivint és una realitat social. Una estructura social. Aquesta realitat social tampoc és que hi hagi com uns funcionaris que diuen No. aquest serà l'ordre social. El que t'està descrivint Foucault a través de Bentham és una estructura arquitectònica. Vull dir, és una torre amb unes... com es diu això? Unes mirinyes, No, perquè no entri el sol. Les Unes persianes que tu pots veure des d'aquesta banda, Sí, però sí. l'altra no, i aleshores... Sí, lo del panòpic ho entenc, però... Panòpic, és una... pues ho entens, però no pronuncies, sí, lo del panòpic ho entenc, però el que... Torna-hi una altra vegada. Si jo... Però aviam. lo del panòpic ho entenc. O sigui, el Reis no sé, però el segon segon és un dispositiu de control per posar la gent al seu puesto en segregació de classe. O sigui, no? Sí, Sí, perfecte. és veritat. No, si jo ho entenc perfectament, però crec que estava representant una estructura social o una forma Sí. No té per què ser racionalment pensat, no? Com Exacte. el control pot ser Exacte. un control... Sí, Arbitrari. com els Mental. lleons exerceixen un control sobre jo que sé qui. Bueno, la idea loca era intentar poder traçar d'on sorgien les idees. En plan, rotllo, si t'estic observant permanentment, jo podré saber en quin moment a tu t'ha passat pel cap tal cosa i És el poder que farien els associar Reis si no els hi fos conductes. pal. Clar. O el pastor. Però bueno, ens estem anant de madre. I tinc una altra pregunta per vosaltres, que és, si Andy i Lucas són 2, les Tortugues Ninja són 4 i els Backstreet Boys són 5, per què els Reis Mags són 3? Diguem a tot això que aquesta pregunta és una pregunta gentilesa de totpoderós Fran, no? Ens va dir... hem de fer, Oh, és veritat. Perdó, hem de fer aquesta... No, estic que quedi en acte que és una pregunta de Fran. Consta. Pues, sí. Bueno, pues ya que ja responc jo, no? Ja que la pregunta és Ja que la fa el Fran, pues... Però si el cabrón... Ningú pensa en els introductors, inclosos els introductors. O sigui, L'introductor introduït. Poca solidaritat de club, aquí. Doncs jo avui el programa me l'he treballat. M'ho estàs preparant i a la meva recerca he vist que, ja veus, es rumoreja, es diu fins i tot que hi havia un quart rei mag anomenat Artaban, que sembla el cosí d'Artagnan, Sí, una mica. o Azkaban també, però bueno, ja no entrarem en O a la aquesta... Kazam. O a la Kazam. Artaban, que per cert, com jo com a persona objectiva, sense obsessions en el tema, sona una mica occità, però bueno, no, com... Artabà. Artaban. Doncs es veu que Artaban, o sigui, que els quatre reis mags havien quedat allà, al Zigurat de Borsipa, que per si no l'ubiqueu, està a Mesopotàmia, val? Que és per anar a veure el naixement de Jesús. O sigui, el Zigurat de Borsipa era una mica com el Zúrich, sabeu, de plaça Catalunya? Mesopotàmia existia en aquella època? Home, aquí la ve, per favor. Sí? Sí. No, ja està, que si això ha de ser pedagògic, que ho sigui, Era un punt de trobada habitual, no? Que es feies abans del WhatsApp i els localitzadors i aquestes coses i els telèfons mòbils quedaves així. Nos vemos En el en tal Zigurat. sitio más o menos a tal hora. Que, per cert, un mini excursus, però tinc uns col·legues que van anar a Xina i un arribava més tard i van quedar exactament així a la plaça de Tiananmen. I clar, no es van trobar, perquè és una puta plaça gegant. Vaya listos. Ja està, TQ. Clar, des que no hi ha tancs. Clar. Què passa? Estàs sent brau. Com t'atreveixes a atacar el govern de la República Popular de la Xina, Edgar Quilavert? Ara com el programa està al minut 48. No, perquè no entenen el català. Ara li apareix un puntero láser al programa d'Edgar. No us preocupeu perquè l'algoritme de YouTube no entén el català, no? Mira, això també és veritat. Resulta que van quedar allà. I Artaban, que es veu que era molt majo el tio, tan majo que era tonto i portava 3 pedres precioses per Jesús, però les va acabar regalant. I, bueno, el camí se li va complicar i va arribar 33 anys més tard, perquè es va tirar 30 anys a la presó, si més enllà d'uns derroteros, no, però 30 anys a la presó perquè va canviar una de les pedres precioses a un soldat a canvi d'un nen. Així, la història resumida. Home, sí que dona per 30 anys. Sí, no? Vull dir, així, vist en la distància, jo també hagués castigat Artaban. Però bueno, el cas és que la meva teoria és que va passar algú semblant com Alfonso de Borbón,
sabeu? O sigui, Sí. I crec, a més, que va ser... Perquè estem parlant com si estigués censurat, això. Però... sí, no. Perquè és la teoria no Perquè escrita... li va meter un tiro en la frente, no? doctrina El no seu es- cul, el germanet, doctrina sí, no? la Bíblia Però bé, negra. sí, exacte. Perdona, però vale. no va ser un tir al front, sinó que va ser vale, perdó. malció amb el candelabro als extrarradis de Judea. Ah, ves? Aquesta és la meva hipòtesi. Qui va matar, perdó, Alfons de Borbó. Què m'ho confirma? Que el tio només porta menció or? molt candelabro. Ha dit un franctirador israelià, no? M'agrada molt que et posis aquest Vinga, ja està. Jo que podria perdre la feina ara mateix, no? Ja, clar, és veritat. Tu tranquil, que a YouTube l'algoritme no el tenen català. I fins aquí el que havia de dir-vos. No sé si teniu... Voleu que us repeteixi la pregunta? Perquè són... Sí, Andy Lucas són 2, la Tortuga Ninja són 4 i els Backstreet Boys són 5, perquè el Remax són 3. sí, jo sóc profundament escèptic d'això que has dit ara tot al programa. Bueno, Perquè, o sigui, no, però en particular... Profundament escèptic de tu. Però lo del... És que jo lo del risc, això... o sigui, jo quan tenia 17 anys em vaig caure, em vaig fer un cop al cap i vaig oblidar tot l'ESO, però des de llavors miro la Viquipèdia en anglès i d'aquí obtinc els meus coneixements bàsics. I Millor, vaig mirar el tema aquest i fa bastanta gràcia perquè, o sigui, és una conspiració, ens fumiguen els Reis Mags, perquè no són... O sigui, com suposo que és sabut per tothom, no són reis, i no són 3, i no són mags. són 4, ja t'ho estic dient jo. No són 3? O sigui, enlloc diu, a la Bíblia només hi ha una referència als reis, i diu, van venir uns magoi, diu, que no volia dir mag, bé, Són tal, no sé què. magels. Són, exacte, no. Savis, no? Sí, sembla ser que seria una casta sacerdotal de l'imperi part, zoroastrians. Bueno. Una cosa, no sé, però jo, què sé jo, insisteixo, Wikipedia no sé. Occitans. I sí, això segur. I això, i en lloc diu, de fet diu, van venir uns i van portar or, encens i mirra, i aquesta gent que era com en plan... fijo, llavors són 3. Es va inferir que tres productes eren 3 reis, no? Sí, que això no sé si sempre ho feu així, però no cal. No cal que sigui així. I de fet, es veu que algunes sectes minoritàries del cristianisme compten fins a 12 reis. O sigui, imagineu-vos 4 vegades més regals Clar, que el que heu rebut fins ara sempre. Però has dit que no eren reis. O sigui, No eren reis? De 12 fet, cosa, En anglès, encara que també existeix la denominació de Three Kings, és més comú dir-ne savis, els 3 savis d'Orient, i de fet hi ha llocs on no és gaire Com es comú diuen en dir-ne anglès? reis. Jo cobro per fer això. És que vull aprendre. 3 wise men. 3 wise men, vale. Los 3 chicos guais. És que aquesta... Tu sempre la pistola a punt, eh? Al final havien portat a un expert, eh? Sí. Sí que és veritat. Tio. De fet, com no tenim una pregunta per l'expert, també. Efectivament, Martí, jo us la tenia ara. Jo tinc una pregunta especial, molt especial, que és: són els 3 Reis Mags una representació metafòrico-simbòlica de la tríada originària de les 3 religions semítiques, és a dir, del cristianisme, l'islam i el judaïsme? No, next. Bueno, Pues ja està, l'expert a l'esport. gràcies. No, però què ha de ser? O sigui, aquesta gent no són justament famosos per dir, saps què? Vaig a fer una mica de forat per tu en el meu sistema simbòlic, que tu també et respecto a altra mortera, conya! Saps? O sigui, no fan això. No fan això, aquesta gent. Com que no? No. De fet, o sigui, en particular, sí que la idea de ser una representació simbòlica 600 anys abans de que sortís Sí, abans que sortís un dels membres. O sigui, hi ha coses que no quadren molt. Estenc el meu escepticisme. Bueno, aviam, que els cristians s'han passat tota la vida com dient als jueus com putos primos que en realitat el vostre llibre, l'Antic Testament, és una prefiguració de Jesucrist. Vull dir que hi ha hagut molta gent. De fet, té una relació una mica rara amb el tema, no? Perquè és com... El judaïsme, la religió verdadera, és un asco. O sigui, no? És la seva relació una mica amb el judaïsme en general tot el Sí, dia. però és com el nostre pare, però com és un asco. Jesús era cristià? Perquè estem parlant d'això. Jesús era cristià? Qui està Jesús parlant era el d'això rei dels en concret? jueus. Estic parlant d'això en concret. Jo estic parlant en Perquè concret jo d'això. fa 2 minuts que no sé. No, next. Però era cristià. Jesús era el rei dels jueus, no? Sí, de fet, això és una de les poques coses que surten a la Bíblia, en referència a la relació als... De fet, no sé si sé... INRI, la inscripció INRI, vol dir alguna cosa de... Pues- sí, Jesus Nazarenus Rex Judeorum. Sí, INRI. Heu vist la vida de Brian? Sí. A ver. No, ja està. Vale. I si Jesús és el rei dels jueus, creieu que hi ha un rei dels reis? Hi ha un rei dels reis. Sí. O sigui, uns reis, com uns 3 Home, reis. probablement sí, perquè hem establert que de fet no són reis.
Els Reis. No Els hi ha Zogenante rei, Reis, fins i tot que dirien Guillem. Bueno, però hi ha uns reis de debò que són els reis. Ja algú regnava, és d'imaginar, sobre que de fet també la Bíblia diu i van tornar al seu país suggerint que és un. Clar, clarament Melcior i A la Baltasar Bíblia no mencionen semblen un que venen país. del mateix lloc. Sí, més o menys, Una o terra, puestos, no? sí, Nació, terra on tornaven. Sí, nació, comunitat autònoma, una cosa així. Ja, un terme que fa de mal traduir exactament, però que diu això. I el seu estatut d'autonomia van tornar al 5 Van mencionar també el fullet. I de fet, una altra ficció implícita dels Reis posats a fer el desmentiment d'això, que tampoc és gran cosa, però... Tu has vingut aquí a sabotejar el programa, qui l'ha convidat? però no sé. Que també ens els imaginem com venint de diferents puestos, però la nostra imaginació ara dels Reis és la superposició de dos programes simbòlics sobre això, que un és venint de diferents continents, és la idea, que és potser el que tenim més present, i l'altre és edats de l'home, perquè no sé si us heu fixat que els veiem en diferents edats, normalment. I de fet hi ha moltes representacions dels Reis com a sent tots ells blancs o com amb un fondo dauradet, hortera, que era, suposo, blanc. Això em quadra més, veus? I dauradet, simplement tenien diferents edats, i ja està. Això és relativament tardà, també. O sigui, que no hi ha rei dels Reis, o sí? Segurament venien d'un país on hi havia un rei, és el que diuen. És la idea. Bueno, està bé. No, però jo crec que no, que els reis fan el que vosaltres feu a casa teva. Que hi ha algú que us feu, cadascú es fa un autoregal, doncs els reis igual. Els reis es fan autoregals i ja està. Perquè és el tio. Si tu estàs prenent, vale. Sí, perquè com, sí que és veritat que la gent, hi ha certa gent del CCCB que diu com qui vigila el vigilador, no? Pues, o sigui, pues en aquest cas, qui és el rei dels reis? Pues el rei, sí. Ja està. Vinga, tonto. I s'acaba. Joder, si és que... A vegades al CCB, a vegades a l'Institut d'Humanitats. Jo aquí acabant la meva tomba. Bueno, Jo aquí vivint a Hamburg per tornar a Catalunya. Pues no. Hòstia, tio, que bo. Pots anar a Orient. Jo també sempre, tornant al tema obsessiu aquest de la recursivitat, els reis d'Orient, ok. A Orient, els reis venen d'Usa. O sigui... No, els reis... clar, no, perquè són una tradició. No, perquè hi ha una confusió de verb. Que els reis a Orient estan, no venen. Com? ¿M'entiendes? I aquells nens ja buscaran la vida, tu, jo el colonialisme jo no hi era, o sigui... No, perquè com ja estan allà, ho deixen preparat i se'n van a la resta de llocs. Sí, però qui reparteix a Orient, saps? Però allà també són els reis. Com que els No anirem per aquesta via de la broma que has deixat obert. Però vull dir, també són els reis, els que aquí diem que són reis d'Orient, Sí. allà deixen regals. Tinc una pregunta. Bueno, clar. Tinc una pregunta. Els reis són de tradició catòlica, no? El 6 de gener. A Alemanya es fa? No, em sembla que no. Oi? O sigui, no O sé... cristiana, més que catòlica. Anava a dir, surten a l'Evangeli. Sí. De Sant Mateu, crec. I, clar, però llavors, en els països que són on hi ha majoria Protestant. islàmica, islàmica. no, islàmica per Orient, llavors no tenen la festivitat dels reis, No no? sé si Són més surten, de però sultans. crec que no. Clar. Per mentida, no? Indonèsia, no? Però... Pues no ho sé, la veritat, no ho sé. No, és que ara de cop i volta m'ho estava prenent en sèrio. Hòstia, realment, allà reparteixen o no reparteixen? Exacte, un moment. Això, veus, pocs nens pregunten, no? De dir, un moment, aquesta ficció que m'esteu venent exactament com És s'articula. una mica Perquè- com mirar per quins països està expandida una empresa, no? Clar, Per on ven aquesta empresa? logísticament, a on està repartint? Jo- En quina forma jurídica estan constituïts, no? Sí. A l'Amazon dels Reis, a on No, Jo això tenia un problema, perquè la nit de Reis, que clar, els meus pares havien d'embolicar amb moltes coses, i jo estava despert, perquè estava excitadíssim, perquè el dia següent tocava obrir regals. I aleshores estava sempre, no sé com, acabava al balcó de casa i m'apuntaven al primer avió que trobessin, que ja vienen, I aleshores, clar, m'apuntaven a avió? dormir, clar. Una llum llunyana. I em deien, esos son los reyes. I aleshores m'havia d'anar a dormir, clar. Llavors ta mare com et lligava al balcó perquè miressis allí 5 minuts. No, perquè volia que jo em pirés per veure's l'anís. Posant-li en el Colacao, en el Colacao posant-li l'Oracepam, Ara es veu que hi ha un problema ara de salut pública amb els suplements de melatonina i no sé quants que donen als nens. Ah, sí? Sí? O A on? potser a Alemanya potser passa això. Què és la melatonina? La melatonina crec que és una hormona, Es veu una com a les macro... estadístiques. No sé, algun component que se segrega perquè dormis. És un Melas no era un color? També vol dir negre, sí. Però no sé quina relació té amb això, però és un suplement És bastant un normal. suplement, sí. I que es veu que s'està sobreutilitzant amb nens.
Vale. Amb una relació més aviat tangencial. No, però ara al sortir nens, no? Però ja que estem parlant d'aquests temes, què creieu que fan els Reis la resta de l'any? Bueno, m'agrada molt que em preguntis això, la veritat, perquè jo tinc una teoria. A veure, il·lumina'ns. Mira, s'ha posat còmode fins i tot el Fran. Jo crec que els Reis, amb aquesta feina estacionària que fan, crec que són la mateixa gent que es passen tot l'any, que fan una feina estacionària i després es passen tot l'any fent la ruta de l'ayahuasca per Llatinoamèrica. Sabeu? Que van a treballar durant un mes o 2 mesos a fer la barema a França. A França. Sí. I després... he escoltat un soroll i El Reis tot. m'he atrapat moltíssim. Bueno, total, que potser en el cas dels Reis seria la ruta del haixís, no? Del Però bueno, la qüestió és que la nit de repartició de regals és pels Reis, el que la recollida de marihuana a Califòrnia és per la gent que té 100.000 euros al banc. $100.000, potser aquest dòlars, això. És pels joves adults amb 100.000 euros al banc, que volen dir que treballen. M'he liat, però... Crec que s'ha entès la idea. No, ara mateix O sigui, enfonsadíssim, són digital nomads, els Reis, una mica. Sí. No? Sí, és així. Jo, bueno, no anava per aquí, però una mica. La ruta del hachís, algo així. Perquè, o sigui, si volem entendre això, hem de parar atenció als detalls. I ja sabeu que jo m'he preparat aquest programa, ja us ho he dit, no? I què porten els Reis al nen Jesús? Vinga, hombre. Regals. Or, encens i mirra. Gràcies. O sigui, a veure, què és l'encens? És una cosa perfumada i que fa bona olor. Baltasar porta olorosa mirra, que algun cop... Vosaltres heu vist mirra? Sabeu què és mirra? No. No en teniu puta idea, És una resina de color terrosa que prové del nord d'Àfrica. Sí? Mira. I per acabar, Melcior porta or. Però Vale. la mirra es menja? I Una la meva resina. teoria és que es fuma. No, crec que la mirra, de fet, bueno, no per... No, és olorosa, no? O sigui, vull dir, és aromàtica. Sí, és un ungüent, crec. És sí? una resina. De fet, tenia usos mortuoris, es veu. No m'està agradant el teu rotllo perquè m'estàs xafant les teories. Però Així això que m'he jo et tallat un donaré- moment. Clar, Baltasar porta olorosa O sigui, mirra. Baltasar no existe, llavors segueix. Tranquil, almenys Gaspar- no ha fracassat fent un xiste. Gaspar encens, Melcior porta or, ¿vale? I clar, aquí, jo crec que aquí ni ho intenten camuflar, vull dir, Melcior porta cash. Així, Sí, no? bueno, ja està. I no ho dic jo. Com a regal, què tal, no? I Jo acosti- cómprate algo. perquè es vegi, vull dir, jo no vaig a la Wikipedia, que això és un text apòcrif, sinó jo vaig a les fonts originàries, que si aneu a la Nadala ja vienen los Reyes Magos, estrofa 8 versos 1 i 2, Sí que ho dius. diu això. Ho pots Això dir? sí que és canon. L'altre és fanfiction. Ya vienen los Reyes con el aguinaldo. A ver, ¿cómo es? Pampanitos Oro verdes. trae Melchor, incienso Gaspar Sí, i olorosa mirra trae Baltasar. Olorosa mirra. Què més hem de dir? O sigui, no seré jo qui el xafi el xiringuito, però està clar a què es dedica aquesta gent. Vale. I potser amb aquest últim comentari tendenciós cap a la mirra, potser podem donar pas a... Tenim un regal, potser? O... Com? Tenim un regal? Tenim un regal? No sé, se m'ha dit que potser tenim Tenim un regal? No sé. Un regal... Ets un rei? Jo no, però potser algú d'aquí sí, no? Qui té un regal? Tens un regal? Bueno, jo, si voleu, podem fer un villancico. Vinga. Un villancico amb essa? Sí, bueno, la dels Pampanitos verdes m'agrada bastant, en realitat. Però Vinga. jo havia pensat una altra, Tenim un regal! que és un clàssic. Vinga. Home, i a més aquest tio ha entrat vull dir, l'hem convidat a casa. Sí, No, com no s'ha infiltrat. Que va- Esteu super sorpresos, perquè no heu vist per res que he portat una guitarra a la ni hem sonoritzat res No, estem abans. sorpresos amb l'entrada que ha fet el Guillem. Sí. Ja, bueno, Que ha decidit, vaig a fer un cop d'estat en aquest programa. Aviam, jo. Vigila, només. monarca, tu què? Tu, ja, de què? Aviam. Tu, de què? El temps, és la teva obsessió. La meva obsessió? Estàs en paranoiat, es quedava aquí una pregunteta que ja no farem, i li feia especial il·lusió al Quila. fem-la. No. No. Sí, home, sí. No, jo prefereixo el No, delivery ja del teu regal. està, anem a deixar-ho així. Però aviam, no em feu això ara. No. Però tallat estic, No. No, sisplau.
Bueno, aquesta cançó em sap greu pel mi fan, que m'han escoltat de fa molt temps, perquè és la versió actualitzada. Vale. Villancico. T'hem de fer alguna cosa, t'hem de fer uns coros. Voleu fer coros? Bueno, no sé, el que Voleu tu... fer coros? Podeu fer sorolls de... Com tribals. Jo pensava una cosa menys ètnicament problemàtica, Vale. tipus com d'uns animals, d'uns lloros, o així, Vale. perquè és una cançó de lloros. Bueno, De moment tenim un mico i un colom. O sigui... Jo, Comencem? però ha de començar ell, no? Algú sap fer l'àguila? Que fill de puta. Uau! Pit, valent. Guillem, tio, ets tu el Sí, futbolero. sí, hem intuït, no?, el que ha passat aquí. Sí. A mi s'ha fet un crossover aquí. Sí, no? Ara faig servir el cabal sol per afinar. Hem d'ampliar És- una llueix. mica el temps. Mentre ell busca ara Em sap molt greu, una o sigui, cançó de la dictadura totalment. Primo de Rivera. Em sap molt greu haver negligit la pregunta aquesta. No, sí, Ja ho sí, sé. la meva resposta era bueno, és una qüestió ambigua, no? I ja està. I quina és la pregunta? No ho sabrem No mai. ho sabrem mai. Jo suposo que he begut un vasazo de vermut, no? Com... Està del puto revés. Jo estic del puto revés. Vinga. Palate! Estimat Anodoringus glaucus sud-americà, sóc jo, el terrorista ambiental, que t'he reduït a només 20 exemplars i no és pas que si et salvo ja em doni per perdonat, però ni 170 lloros hemofílics, no m'ha de ser. I això que és meu, eh? Hòstia. L'he oblidat. No em podran saturar. Aviam, un moment, tornem. No em podran pas aturar. No? Què? Sí. Bueno, Però tornem. vinga. No? No, Venga, sí, venga, sí. venga, repetimos, repetimos. Realment tenim tota la tarda, eh? Sí. Oi que sí? Bueno, ens ha tallat més ràpid per això, el Guillem. Clar, pot ser. Sí, de fet, jo devia tenir dèria pel temps. Però puja la veu. Val. Vinga. Tu no manes, eh? Sí que mano perquè sé com està recollit aquest micro. Sí, eh? Sí. Faig així. Però puja la veu. Vale. Estimat Anodoringus glaucus sud-americà, sóc jo, el terrorista ambiental, que t'he reduït a només 20 exemplars i no és pas que si et salvo ja em doni per perdonat, però ni 170 lloros hemofílics no em podran pas aturar. La meva obligació i responsabilitat és treure't d'aquest coll d'ampolla en què et tinc ficat, i per molt que el fons genètic se t'hagi fet petit, caldrà fer mans i mànigues, però ens n'haurem de sortir, i 170 lloros hemofílics és un risc que hem d'assumir. I amb supervisió i sota captivitat comencem el pla de salvament, ens posem a repoblar. Els lloros cosins s'ho amb lloros germans i el futur de l'espècie en els seus ous es va covant, i 170 lloros hemofílics, això aquí no passarà.
passant el temps i els pollets es van fent grans, però cada dia creix el nombre dels que estan malalts. Se'ls cauen les plomes i no poden coagular. Els cuidem i els allarguem la vida, però això no pot durar i 170 lloros hemofílics se'ns acosten tot planant. I 6 mesos després la població ha augmentat, però apenes queden individus que estiguin prou sants. I mentre es cargolen espasmòdics condemnats. Pare, què m'has fet? Mare, si us plau, mata'm. 170 lloros hemofílics que demanen pietat. I qui ho hauria dit, Manolo Cant, que la distància entre els dos mons, fenomènic i moral, es mesurava en 170 lloros hemofílics que vomiten sang. No podem rendir-nos, però no podem continuar. I deixo el bisturí aquí al costat i el cadàver a la bossa groga, que està plena fins a dalt i em miren 170 lloros hemofílics amb els ulls esbatanats. I em cau al fons del cor tot el pes mort de saber cert el meu fracàs. He fet tot el que he pogut, jo mai no els hauria fet mal. Que absurdes bones intencions són les de la humanitat, escrit en H minúscula, com la força amb què hem de carregar les culpes d'aquest món tan infèrtil per finalitats morals. I ja són 170 lloros hemofílics i acabarem tots igual. Ai, quina meravella! Quin hit! Quin hit! O sigui, sí, Tremendo, és que és tremenda aquesta cançó, Martí. Hòstia puta, tio. Moltíssimes gràcies. 170 lloros hemofílics. S'entén, no? Van intentar repoblar uns lloros i no va sortir bé. Ah, jo pensava que era sobre els borbons. Aquesta ha sortit bé? Sí, aquest ha funcionat. Sí, bastant bé. Sí, no està molt bé, però bueno. Bueno, al final un fa el que pot, no? Amb el que té. Sí, ja se't veu. Sí. Ja se't veu. Moltes gràcies, Martí. No, i ara vosaltres. És un plaer, és un grandíssim regal. Mira, no té resposta quin és el pitjor regal que m'han fet, Uah. però aquest és el millor regal. Va, quina infància més dura, no? Mamable. Doncs ja està, amistat. És que per què dir més, no? Vull dir, estem aquí cobrint un silenci incòmode perquè estem agraïts, no? I com se diria, gustosillos. I de fet se'ns ha fet de nit, potser es veu una mica i estan a punt de venir els Reis Mags, no? Ai, sí? Quasi, perquè... Pleguem, no? Anem a dringar sense parar. Vámonos. Sí. Anem a dringar? Ding-dang-dong, dringueu sense parar. Bueno, ja està, que jo estic aquí tallant tu. Moltíssimes gràcies per venir, Martí. I ara Moltíssimes vosaltres, gràcies, família. tontulians, estimats oients, que tingueu una molt bones festes. Vigileu amb la penya que s'us cola a casa i espero que us portin algun que altre regal. Incens. Ens veiem... incens, exacte. O mirres. Incendis. Ens veiem a la tornada de les vacances. Que vagi molt bé i fins la propera. Aquí, al segon segona. Un petó. Segon segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem.